El consum de pornografia en línia per part dels menors és l'eix d'aquestes jornades en les quals s'ha recordat que els nens comencen molt aviat a accedir a aquests continguts. Un 90% dels nostres menors, infants i joves, menors d'edat, consumeixen pornografia. En un 70% dels casos això els arriba de manera fortuïta, no les cerquen. Són les plataformes les que els cerquen a ells i a elles. El doctor Lluís Ballester investiga la darrera forma que té la indústria pornogràfica per captar els menors a través de xarxes socials com Instagram o TikTok. Conviden a gent molt jove a participar com a models. Quan dius que sí, te superposen vestits i comences ja a participar com si fossis una model, te demanen llevar la teva roba que així quedarà millor el vestit i en realitat ja les estan filmant i estan sense roba. Els experts també adverteixen dels riscos d'OnlyFans, una plataforma que moltes adolescents perceben com a inofensiva. Se trata de una plataforma proxeneta que obtiene un beneficio del 20% de el intercambio sexual que ahí se está produciendo. Y además, a través de OnlyFans se produce captación de redes sociales, de redes de trata y de redes de explotación sexual. I també en captació de menors. Davant d'aquesta problemàtica, els professionals veuen imprescindible que l'educació afectivo-sexual sigui present dins la família i a les aules. Coneixer una persona, a les dones...